Hola, què tal? Molt bona tarda. L'entitat cultural El Porronet ha estat la comparsa guanyadora de la Rua de Carnestoltes d'enguany, amb una proposta centrada en una composició de miralls al més pur estil de bola de discoteca. Un total de 33 comparses i més de 2.000 persones han desfilat pels carrers de la ciutat en la 39a edició del Carnestoltes. L'AMPA de l'Escola Santa Teresa de Jesús s'ha emportat el primer premi de la Rua Infantil de diumenge. Us donem més detalls de seguida, abans altres titulars al sumari. El Terrassa empata 1 amb el Sabadell B en un derbi que ha despertat més interès que els darrers partits de l'Olímpic. L'equip agarenc porta 6 jornades sense guanyar i baixa fins la 13a posició. Dissabte, mig miler de persones van anar a l'Olímpic a veure un partit solidari entre els socis del Terrassa i el Sabadell. En total s'han recollit 7.263 euros per ajudar l'Àlvaro, un nen que pateix una malaltia rara. La Simfònica del Vallès enceta un nou cicle al Centre Cultural amb entrades esgotades. Al concert van interpretar bandes sonores com les de l'Imperi del Sol, Star Wars i La Missió, amb l'Orfeó Català. La comparsa del Porronet s'ha emportat el primer premi de la 39a Rua de Carnestoltes de Terrassa. D'aquesta manera, l'entitat serà l'encarregada d'organitzar la comparsa oficial de l'any que ve. Les altres comparses premiades han estat la d'Amics per Sempre i la dels Sants Ovaris. L'entitat cultural El Porronet ha estat la comparsa guanyadora de la Rua de Carnestoltes d'enguany, amb una proposta centrada en una composició de miralls al més pur estil de bola de discoteca. D'aquesta manera, l'entitat serà l'encarregada d'organitzar la comparsa oficial de l'any que ve i rellevar així els River Triple Secs. En segona posició s'han classificat els integrants d'Amics per Sempre, amb una comparsa en la que han reivindicat la llibertat de premsa. I el tercer lloc ha estat per la comparsa dels Sants Ovaris, en la que els participants han volgut reivindicar el paper de la dona i la quantitat de mans que poden arribar a tenir. La 39a edició del Carnestoltes de Terrassa ha tornat a ser d'allò més participativa, tant en nombre de comparses que n'han format part com per la gent que ha sortit al carrer, i és que la ciutat s'ha abocat un cop més en la celebració de la festa més irreverent de l'any. Com sempre, la Rua ha sortit de l'Estació del Nord amb una processó de 33 comparses que s'han dirigit Rambla avall fins al Raval de Montserrat, on els esperava el jurat i on han pogut demostrar les seves habilitats coreogràfiques. Abans, però, el rondallaire Cesc Serrat ha dirigit un pregó d'allò més desenfadat. Com no podia ser d'una altra manera, l'erotisme i l'humor han arribat al balcó de l'Ajuntament de la mà del rei del Carnestoltes, que enguany encarnava el Dalai Limama. Tot plegat un autèntic festival de gresca i disbauxa en què han participat més de 2.000 persones. Durant el ball de disfresses celebrat un any més al recinte firal, la confraria La Mascarada, organitzadora del Carnestoltes, ha desvelat que l'any vinent obrirà la Rua la comparsa de la Llanterna, malgrat no haver estat la guanyadora. El motiu és que el Carnestoltes de Terrassa celebra 40 anys i la Llanterna n'és la comparsa més antiga. I diumenge, l'AMPA de l'Escola Santa Teresa de Jesús s'ha emportat el primer premi de la Rua Infantil de diumenge. Tàquers, quartos de reixa, jugadors d'hoquei, obrers de la fàbrica, castellers i meris han seduït el jurat, que els ha concedit l'honor de ser, l'any vinent, la comparsa oficial, tot rellevant l'Escola Nova Electra. Amb el mateix ritme i alegria que la Rua de dissabte, nens i nenes i pares i mares han desfilat diumenge al matí pels carrers de Terrassa. La Rua Infantil, encapçalada pel rei Carnestoltes, ha arrencat al Museu de la Ciència amb més de 24 comparses. I és que a tots els grups d'escoles i esplais també se'ls hi ha sumat totes aquelles que han volgut repetir de la tarda de dissabte. L'AMPA de l'Escola Santa Teresa de Jesús s'ha endut el primer premi de la Rua amb una comparsa dedicada a tot allò que és característic de Terrassa. D'aquesta manera, dàquers, quartos de reixa, jugadors d'hoquei, obrers de la fàbrica, castellers i meris han deleitat el jurat, que els ha concedit l'honor de ser l'any vinent la comparsa oficial, tot rellevant l'Escola Nova Electra. El segon premi ha estat per la Llar d'Infants del Cargol, que lluïa amb molts colors, de la mà del monstre de les emocions. I finalment, el tercer premi se l'ha endut l'AMPA de l'Escola La Roda, que enguany representaven el món màgic d'Oz. El jurat del Carnestoltes també ha donat dos accèssits, que en aquest cas han estat per l'Escola Ramon i Cajal i per l'Esplai de Can Aurell. Música, color i sobretot molta alegria és el que ha caracteritzat una Rua on els més menuts han estat els autèntics protagonistes d'un Carnestoltes d'allò més multitudinari.
El barri de Segle XX es veu afectat per diferents talls de trànsit entre dilluns i dimecres per treballs d'asfaltat al carrer de Parafont. Aquesta actuació forma part d'un paquet de mesures de millora dels paviments asfàltics de la ciutat que inclou 12 carrers de 8 barris amb una inversió global de més de 400.000 euros que s'està duent a terme des del passat 11 de gener. Els treballs s'han estructurat en dues fases diferents. Els talls obliguen a desviar el recorregut dels autobusos de la línia 8, que durant aquests 3 dies deixen de passar pel carrer de Torres i Bages, desviant-se pels carrers de Galícia i Guillem de Montanyans i l'avinguda de Santa Eulàlia, per reprendre el recorregut habitual ja a Can Jofresa. Les parades Plaça del Segle XX i Baldric s'anul·len. Ha estat detingut a Cambodja el terrassenc Artur Segarra, sospitós de l'assassinat de l'empresari David Bernat, el cadàver del qual va aparèixer esquarterat la setmana passada en el riu que travessa Bangkok, la capital de Tailàndia. Segarra, de 36 anys, va ser identificat per una parella d'espanyols. La parella el va reconèixer mentre veia les notícies per televisió a la província de Surin, a la frontera amb Cambodja. Segons la investigació, l'enginyer David Bernat va morir per asfíxia després de ser torturat. Tot i l'estrena de 3 dels nous fitxatges, el Terrassa no ha pogut guanyar contra el Sabadell B i s'ha hagut de conformar amb un empat a 1. Els agarencs són 13ens ara i diumenge visiten la Unió Esportiva Sant Andreu. El Terrassa Futbol Club continua sense guanyar i aquest diumenge només ha pogut empatar a 1 amb el Sabadell B, en un derbi que ha despertat més interès per part dels aficionats respecte als darrers partits disputats a l'Olímpic. El tècnic local, José Luis Duque, ha col·locat 3 dels últims fitxatges a l'11 titular, amb Manu Martín debutant a la porteria, Joan Grassa i Sergi Estrada. També hi era Sant Pere a la defensa. El partit no ha començat bé per als interessos del Terrassa, que als 2 minuts han encaixat el gol arrequinat. En un error col·lectiu de la defensa agarenca, Cesc Clotet ha avançat el seu equip. Tot i el gol, els de Duque s'han recuperat del cop i han començat a controlar el partit. Un altre mal de cap, però, ha arribat a la mitja hora de joc, quan Víctor Merchant s'ha hagut de retirar lesionat. Ha entrat Ángel de la Torre. Óscar Hernando amb una rematada que ha sortit per sobre del travesser i Chele amb un xut que ha anat a parar al pal han pogut neutralitzar l'avantatge visitant abans del descans. El Terrassa ha sortit a la represa amb la idea d'empatar ràpidament el partit. Ho ha aconseguit en el minut 57, a la sortida d'un córner, quan el debutant Joan Grassa ha aprofitat un mal refús del porter visitant. Manu Martín, que pràcticament no ha tingut feina a la porteria, ha sortit bé en un 1 contra 1 amb Cesc. En temps afegit, Ángel de la Torre ha pogut donar els 3 punts al Terrassa, però el seu xut ha sortit fregant el pal. Hemos cogido un puntito que no nos vale para, digamos, para luchar por esos puestos de playoff, pero hay que seguir trabajando. Hoy hemos vuelto a hacer un trabajo bueno. La segunda parte se nos ha hecho ya muy largo el partido, hemos ido a tumba abierta, a ver si, pues bueno, ellos también... A ver quién marcaba, ¿no? ¿Vale? Porque al final sabíamos y éramos conscientes de que el empate no nos valía y teníamos que conseguir otro gol. Pero bueno, al final un punto que por el trabajo de los jugadores lo damos por bueno, a nivel clasificatorio evidentemente que no. El Terrassa, que porta 6 jornades sense guanyar, baixa fins a la 13a posició. Diumenge visita el Sant Andreu. Continuem amb més futbol, però en aquest cas amb un caire més solidari. Els socis del Terrassa Futbol Club i el Club Esportiu Sabadell han aconseguit recaptar 7.263 euros per ajudar l'Àlvaro, un nen de 5 anys que pateix una malaltia que només té una persona més a Catalunya. El partit disputat dissabte a l'Olímpic ha unit aficions rivals per una bona causa. Els diners aconseguits facilitaran un tractament per al petit. Mig miler de persones es van congregar dissabte a l'Estadi Olímpic en un partit molt especial. Era el que enfrontava els socis del Terrassa Futbol Club i el Centre d'Esport Sabadell i que es disputava per ajudar l'Àlvaro, un nen de 5 anys que pateix Niemann-Pick tipus C, una malaltia rara que només té una persona més a Catalunya. Per tal de millorar la seva qualitat de vida, necessita un costós tractament dels Estats Units. Per això, els pares de l'Álvaro han organitzat una campanya per recaptar fons. Todavía estamos asimilando todo esto, ¿eh? Todavía estamos asimilándolo. Contentísimos, agradecidísimos también por todo. Y bueno, esperemos que salga muy bien lo de hoy. Unir dos aficiones totalmente del poder que tienen entre ellas, unirlas por nuestra causa, pues
¿qué te voy a decir? La solidaritat i l'acord entre els dos clubs han fet possible un partit inèdit on ha predominat el fair play, hi ha hagut també detalls de qualitat i on s'han unit dues aficions amb una rivalitat imperible. Sí, me comentaron que pasaba al Álvaro el tema este de la enfermedad y bueno, pues no tardé ni un segundo en apuntarme y bueno, simplemente para ayudar a la causa. Primero que me encanta el fútbol y después por la causa del Álvaro, porque el chaval tiene ese problema, ¿no? Y pues es bueno que ayudemos a Álvaro y a muchos más que tengan ese problema. El resultat que comptava, però, no era el de la gespa, sinó el de la recaptació. Després del partit s'han sortejat un seguit de premis, entre els quals hi ha hagut samarretes d'una vintena d'equips de futbol de primer nivell. A banda, una samarreta de Leo Messi s'ha subhastat per internet per més de 2.000 euros, una de Cristiano Ronaldo per més de 1.000. En total s'han recollit 7.263 euros. Tots seran per ajudar l'Álvaro. Parlem ara d'hoquei sala masculí. L'Atlètic ha tornat a quedar subcampió d'Espanya davant el Complutense. Els de Roger Pallarols han perdut per 2-3 la final disputada diumenge al pavelló de Can Sales. Els groc i negres, que guanyaven 2-0, han vist com els madrilenys remuntaven i sumaven el seu quart títol consecutiu. L'Atlètic s'ha hagut de conformar de nou amb el subcampionat d'Espanya d'hoquei sala després de perdre per segon any consecutiu la final contra el Complutense. Aquesta vegada, però, ha fet més mal, ja que ha estat davant dels seus aficionats i quan guanyaven per 2-0. Els madrilenys han acabat remuntant i ja sumen 4 títols seguits. El conjunt de Roger Pallarols ha estat superior la primera mitja hora de joc i al llarg del primer temps ha disposat de moltes ocasions per deixar encarrilada la final. Iñaki Freixa, que tornava a l'Atlètic per disputar la modalitat de sala, ha disposat de les primeres oportunitats per batre el porter madrileny. La falta de punteria i el pal ho han evitat. La insistència i domini dels groc i negres han tingut recompensa als 3 minuts de la represa quan Freixa ha superat Ignacio García. Semblava que el títol estava més a prop, quan una gran jugada personal de Marc Voltó ha significat el 2-0 a 9 minuts per al final. El Complutense, però, ha tingut temps per capgirar el marcador. Ricardo Sánchez ha retallat distàncies pràcticament sense angle en un error del porter Marc Calzada. Guillermo Nevado, aprofitant un refús de la defensa local, ha empatat. I a 2 minuts per al final, de nou Sánchez ha batut Calzada amb un xut molt col·locat. Tot i la derrota, el tècnic de l'Atlètic treia conclusions positives. Penso que l'equip ha estat a un nivell d'activació molt alt, que és el que buscàvem, tenint en compte els jugadors referents que ens falten, que són els internacionals, i tots han fet un pas endavant. Tenim el clar exemple del Marc Pujal, que ha fet un torneig espectacular, i així tot els podria dir tots. Vull dir que penso que és un torneig que, evidentment, ens suma més que no pas ens resta. Ara, en 2 setmanes, comencem la Lliga, i ens venen 2-3 mesos on l'Atlètic, aquest equip, està absolutament capacitat per guanyar títols. Hem fet un reforç d'adrenalina i de tensió i de jugar partits competits com aquests dies, o sigui que ens n'hi ha fantàstic i estic segur que això és una primera pedra per guanyar la Lliga i la Copa, que són els nostres objectius. El jugador de l'Atlètic, Marc Pujal, ha estat escollit millor jugador del campionat. El davanter del Complutense, Ricardo Sánchez, s'ha emportat el guardó, el màxim golejador, i Alberto González, del Pozuelo, millor porter. I en la lluita per la medalla de bronze del campionat, aquesta correspon al Barrocanes, que s'ha desfet del Pozuelo per un clar 5-2. Gran competició dels gallecs que demostren que la modalitat de sala seran un rival a tenir molt en compte. L'altre equip agarenc que disputava el campionat d'Espanya, el Vallès, ha finalitzat en 6a posició. I en waterpolo masculí, el natació s'enfrontava al penúltim de la classificació. A priori semblava un derbi fàcil per als agarencs, però els rubinens han lluitat de valent fins al tercer quart. Ha estat llavors quan els de Didac Corbacho han resolt el partit guanyant per 12-7. El Club Natació Terrassa ha hagut de suar de valent per defensar el tercer lloc a la divisió d'honor masculina de waterpolo, ja que ha tingut més problemes dels previstos per derrotar el penúltim al Club Natació Rubí. El derbi comarcal de dissabte ha estat molt equilibrat i no ha estat fins al darrer quart quan els de Didac Corbacho han resolt el partit i han acabat guanyant per 12-7. El tècnic del natació tenia les importants baixes d'Òscar Aguilar i de Ricard Alarcón. Els joves han hagut de tibar de l'equip i el partit ha estat de màxim equilibri davant un combatiu rubí. Al final del primer quart s'arribava amb 4-4 i al descans els agarencs només guanyaven d'un, 6-5, amb una darrera diana d'Oriol Rodríguez. La igualtat s'ha mantingut a la represa
però el Club Natació Terrassa no ha deixat que el seu rival es posés per davant en el marcador. Un llançament precís de Xavi Serra ha situat el 8-7 al final del tercer quart. En els últims 8 minuts, els de Covacho han reflectit dins l'aigua la diferència que separa un i altre equip a la classificació i ha sentenciat el derbi amb un parcial de 4-0. I aquest Rubí, jo ho vaig dir ja a principi de temporada, són d'aquests equips que m'agraden perquè juguen amb molta intensitat i són partits que la mala sort que està tenint el Rubí aquest any és no puntuar més en piscines, perquè o sigui, jo crec que està plantant cara a tots els partits, a tots els està lluitant fins al final. Té valor per nosaltres perquè al final nosaltres teníem dues lesions greus, que una és el Ricard Aguilar i l'altra és l'Òscar Aguilar i el Ricard Alarcón, perdó, i aleshores, pues, ostres, vulguis o no, clar, són dos jugadors molt importants per nosaltres i, hòstia, pues, avui hem hagut de tirar molt més dels jugadors joves que ja van jugant durant tot l'any, però clar, a la que juguen ells junts directe, pues, veus com hi ha petites coses que encara se'ns escapen. El Club Natació Terrassa jugarà dissabte vinent el segon derbi ballesà consecutiu. Serà a la piscina del segon el Club Natació Sabadell. Albert Pérez és el nou cap de colla dels Minyons de Terrassa. Divendres al vespre es va fer l'assemblea ordinària en la qual va escollir Pérez com a nou cap de colla. De fet, va ser l'única candidatura que es va presentar a l'elecció i va ser escollida per 93 vots favorables, 19 en contra, 8 abstencions i un vot nul. Pérez, durant la seva intervenció, va mostrar la voluntat de continuar amb la feina del seu predecessor, així com treballar a unes estructures més netes i amb els pilars. Albert Pérez, de 41 anys, es va iniciar en el món dels castells el 1992 i ha ocupat diferents càrrecs dins la junta directiva i la tècnica, arribant a ser cap de colla el 2012. L'assemblea també va servir per explicar als membres de la colla el projecte a l'Àsia, que durà a terme l'entitat durant el 2016. La Simfònica del Vallès enceta cicle al cultural amb entrades esgotades. L'orquestra ha ofert un repertori basat en les músiques de films com La Guerra de les Galàxies i bandes sonores com L'Imperi del Sol, La Missió o La Profecia. A la posada en escena s'hi ha afegit l'Orfeó Català. L'Orquestra Simfònica del Vallès enceta el nou cicle de música simfònica al Centre Cultural amb el concert Star Wars i cors de cinema, juntament amb la participació de l'Orfeó Català. Es tracta d'un repertori basat en les músiques dels films de la Guerra de les Galàxies i altres bandes sonores, com L'Imperi del Sol, La Missió o La Profecia, entre d'altres. El creador més interpretat d'aquest concert ha estat John Williams, que amb 5 Oscars és considerat un dels millors compositors de la història del cinema. La Simfònica del Vallès, que ha arribat aquest divendres a Terrassa amb les entrades exaurides, vol fidelitzar el públic terrassenc. Però per nosaltres és important. Hi ha moltes sales al Vallès i a Catalunya de gran importància com aquesta, d'important programació, i l'important és això, és crear la regularitat, perquè quan vens un cop a l'any no es crea aquest vincle amb el públic, i jo crec que és important, ara aquest any serà una experiència nova, aquest cicle, i esperem continuar i fidelitzar aquesta gent de Terrassa amants de la música. Aquesta no és la primera vegada que la Simfònica s'endinsa en la música cinematogràfica. En anteriors temporades van interpretar peces tan emblemàtiques i populars com West Side Story, Immortals del cinema o Psycho Life. En aquesta ocasió, l'espectacularitat de l'orquestra s'hi ha afegit l'Orfeó Català. Comencem amb l'orquestra per un costat, cor ha fet la seva feina per el seu costat, i arriba un punt intermig, al mig de la setmana, on jo treballo a piano i amb el cor, i ells s'habituen a lo que serà el director, i després ens trobem una o dues vegades abans del concert. I aquest sempre és un procés semblant, no? I, bueno, sempre és màgic perquè cada un va fent la seva feina i al final ens juntem tots i bueno, treballem a una perquè surti la música com mereix. L'Orquestra Simfònica del Vallès completarà el cicle de música al Centre Cultural amb dos concerts més, dedicats a la Passió segons Sant Mateu a l'abril i la novena de Beethoven al maig. Doncs continuem amb més música, perquè l'Auditori Municipal de Terrassa ha acollit aquest dissabte a la tarda el concert de la Setmana de l'Harmonia Interconfessional 2016. L'activitat s'ha fet en benefici del Rebost, Centre Social de Distribució d'Aliments de Terrassa, i ha estat organitzat pel Consell Interreligiós de la Ciutat. Sota el títol de Cantem la Pau,
Han participat fins a 11 grups corals diferents en un concert que ha servit per unir diverses corals d'entitats, religioses i no religioses, amb l'objectiu de viure un espai de fraternització. L'entrada ha estat gratuïta i només s'ha demanat que els assistents portessin brou, farina o llet. La regidora de Ciutadania i Qualitat Democràtica, Meritxell Lluís, ha assistit al concert. I divendres, als carrers del centre, van viure el Tajastoltes. Sota la temàtica de Desmadre al Vaticà, la confraria mascarada i la colla Diables de Terrassa han recorregut diferents bars disfressats i escalfant motors de cara al cap de setmana de disbauxa. La tabalada ha començat a la plaça Vella i després els participants han visitat diversos locals, com ara el Grimsin, el Porronet, el Zurito, la Societat Coral Els Amics o el Café París. L'activitat ha finalitzat a la 1 de la matinada amb una festa final sorpresa. Ens acomiadem amb més carnaval, amb imatges de les dues rues que ha viscut aquest cap de setmana a la ciutat, la de dissabte a la tarda i la infantil d'ahir diumenge al matí. Més notícies, com sempre, al terrassadigital.cat i també al Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció. Ens tornem a veure demà, que acabeu de passar una feliç tarda.